El campanar de l'Alcúdia té una presència enorme, que s'escampa per tot el municipi. Amb motiu de la festivitat de Sant Andreu, la Regidoria de Festes i Turisme ha organitzat visites guiades per tal de conèixer en primera persona el nostre monument més elevat. La pedra és de la Mola de Carlet. Jo crec que per això sempre ens tenen una miqueta de mania, perquè farem el campanar més alt en la pedra de Carlet. Igual que en altres llocs, pugen a la muntanya més alta, en Alcúdia pràcticament és tota una planície i és una gran aventura pujar al campanar. Amb grups capitanejats per un guia, molts alcudians s'han animat a anar escales amunt per descobrir un lloc únic i carregat d'història. Durant el trajecte, els visitants han pogut veure la rellotgeria del campanar o llegir les inscripcions que deixaren els nostres avantpassats. És una història viva del poble i hem pujat a veure fins dalt el campanar. És una experiència grata perquè l'hem tingut els xiquets i nosaltres i crec que és una cosa que se té que veure almenys una vegada en la vida. Sens dubte, pujar al campanar és una experiència que queda en el record de molts alcudians. Per això, tot el món que ha estat entre les campanes i les ha escoltat de prop no ha pogut evitar la temptació de fotografiar-se amb les vistes més privilegiades del poble. A la gent li agrada molt perquè és una cosa que veus des de tots els llocs del poble, està present en tot el poble i la visió és totalment distinta. Puges dalt i te dones compte de lo gran que és el poble i pots arribar a reconèixer-lo, tots busquen sa casa, tots intenten veure les campanes, veure com són, quan sonen i damunt quan sonen, si tens la sort de que te sonen quan estàs dalt, és bonic, crida l'atenció. Perquè ho veia des de baix i no sabia quantes escales tenia ni quants metres media. He vist la casa de la tia Marifilo, la casa d'Héctor i la meva casa. Hi ha també qui amb la visita recupera el record d'haver pujat quan eren menuts i tot era diferent. Perquè abans pujàvem sempre que volíem, sense guia, sense res, estava la porta oberta, ens enfilàvem, ens renegàvem tots, després ens baixàvem i anava així. Ara ja te tens que apuntar, tens una guia que te ho explica, però és molt bonic, molt bonic. Però més enllà de l'experiència de visitar un emblema local, els guies han explicat la història del campanar, construït a finals del segle XVIII amb molt d'esforç. El campanar es va construir en 14 anys, va començar a construir-se en el 1769 i va acabar de construir-se en el 1783. 14 anys que en aquell moment en el que se construïa hi ha que donar-li el valor que té perquè només que hi havia 2.000 habitants en el poble d'Alcúdia. També hem sabut perquè el nostre campanar guarda similituds amb la Torre de Pisa, mundialment coneguda per la seva inclinació. Quan s'acaba de fer, el mateix any, vingueren unes plogudes molt fortes i el campanar se va quedar tort. I evidentment això assusta tota la gent perquè si es cauia no és que es cauia a les cases, es cauia dins de la iglesia. De manera que tingueren que avisar a un arquitecte perquè vinguera a veure, perquè l'arquitecte que estava fent-ho estava a Madrid i no podia vindre, i el primer arquitecte s'assustà tot el món, hi havia que tornar-ho a fer, hi havia que refer-ho, i llavors, abans de fer res, cridaren a l'arquitecte, i ahir sí que digueren, ja va vindre i va dir la famosa frase que diu, sí, el campanar està tort, però esperem-nos sentats, perquè si hem d'esperar que caiga no caurà mai. I efectivament, 300 anys després, encara està ahí en peu i no s'ha caigut, i segueix tort. Siga com siga, la seva alçada el converteix en un dels campanars més destacats de la comarca i més enllà. Té 55 metres i és una de les torres més altes dels campanars més alts que n'hi ha a la Ribera. I damunt, com està sobre un turó, el nom propi d'Alcúdia ja vol dir una altura, ahir t'està dient que està dalt del turó 55 metres, se veu des de qualsevol lloc i pràcticament és una divisa de tot el poble. Per tot això, hi ha qui proclama que... Tenim la catedral de la Ribera. Amb aquestes vistes, ningú pot negar que se sent privilegiat d'haver fet l'esforç de pujar al punt més alt del poble. Tot un regal per als sentits.